Hola a tothom, soc la Hanna i demà és Sant Jordi! Tot i que Sant Jordi no és un dia festiu, a la UPF, una mica de promoció de la meva uni, aquest any fem festa per Sant Jordi, perquè em sembla que és que els sobraven dies de festa o alguna cosa així, bé, realment no ho sé. No estic gaire atenta quan ens expliquen coses. He pensat que aprofitaria el dia, perquè demà, a més, he quedat amb la meva millor amiga de batxillerat, que fa 1000 anys que no la veig. A part d'això, demà també tinc teatre a la tarda, segueix sense ser festiu i, doncs, tracart. Una mica de promoció de la meva escola de teatre, nova festa, si no és festiu. Serà un dia interessant. Fins aquí la intro. Aquest és el meu OOTD, o conjunt del dia, si voleu fer-ho més català. Aquest conjunt el vaig portar per la meva última obra de teatre, sense el cardigan aquest verd. I si us fixeu, vaig de rosa invertida. Això són els pètals de la flor i això la tija. I els braços, doncs, les fulles. Molt creatiu, ja ho sé. Acabo de baixar del bus i hi ha molta gent. Us presento a Maria del Mar. Jo li dic Mar. Em diu Mar, sí. Tothom li diu Mar perquè ens fa molt pals dir el nom sencer, però se l'estima molt. Gràcies. I fa 1000 anys que no la veig. Feia mesos de l'estiu així. Merda. Gràcies. Sí, 96. I l'altre? I l'altre... Estupendo, aquesta. Sí? Ah, 4,99! O sigui, és més barata i a sobre és 2. Molt català, això que acabes de fer, Tenim problemes. Ai! No puc obrir-ho, però si ho poso així no em cap al bolso, saps? No necessito un home perquè m'ajudi. Álvaro, et pots quedar a Sevilla. It was at this moment that he knew. He fucked up. Aquesta papallona és preciosa. O sigui, al vídeo no es veu tan bé, però És de mentira, he trobat aquest llibre i m'estic preguntant si li hauria de comprar a la Rebeca perquè sé que és una obsessionada del cafè. So you take this and you do. Me Before You. La pel·li és molt millor que el llibre. És brutal, la pel·li. Dels pocos casos. Sí, dels pocos casos. Vull comprar un d'aquests llibres, però estan en català o en castellà, i jo vull l'original. Jo vull l'anglesa, m'entens? Vull criticar la persona que ha fet això. Quin tros de monstre fa això a un llibre? Ja. Espero que et posin a la presó. Si em coneixeu, sabeu que sóc una boja, bojíssima, obsessionada de Sakura Card Captor o Sakura la caçadora de cartes. O sigui, és preciós. És supermaco. Com val? 10 euros, vinga. Pensavi solo ai soldi. Els policies amb cavall. Increïble. En ple 2021. Bé, doncs estem aquí a la secció de 0-3 anys. Som aquí, les espies més valetes que volen pel món. Bé, doncs estem aquí a la secció de 0-3 anys perquè Mal confrontat. físicament tenim 18 anys, però mentalment... Ni físicament. Bé, és veritat. Jo m'oblido que tinc 18 anys. Em diuen, quants anys tens? Espera. Un moment, no me'n recordo. M'acabo de donar que la teva mascareta fa joc amb la meva faldilla. Mira, sense voler. Hey, that's pretty good. Per la gent que estigui interessada en comprar això, tinc una ressenya d'After en anglès al meu canal. Mireu-la i espero que us trigui les ganes de llegir After. No t'agrades? Gens, ni mica. Millor. No m'he comprat el llibre de Sakura perquè pensava que estava en català i està en castellà. Però saps què passa? Que jo no puc mirar l'anime en català i després llegir-me el manga en castellà. O sigui, s'ho carrega tot. Mare, ensenyes el teu conjunt. Estàs preciosa. M'encanten els teus pantalons. Molt cançó amagada primavera de Charango. Xocolata? Deu ser la sucre aquesta, no? Potser. Està tot ple de xocolata. M'encanta. Hola, senyor. Hem arribat al restaurant. Ui! Quina cita més romàntica estem tenint. Espera, que tu ets més tu que jo i jo soc la protagonista. És broma. Bé, la Mar ha anat al lavabo i ens han arribat els panxan i estan molt bons. I el meu preferit és aquest aquí, i aquest aquí, i aquest, però aquest és molt picant. Moment històric, la Mar intenta menjar amb palillos. Però ho faig malament. Veus? Mira, no ha estat tan difícil. Se m'ha caigut. Se t'ha caigut. Perdó, estava tan ensimismada amb el menjar que se m'ha oblidat gravar el menjar. M'has acabat a mi fent el ridícul. Però sempre fas el ridícul. They ask you
how you are. You just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would. Hem demanat tonkatsu i, per cert, una cosa. No ho hem gravat, però ho hauríem d'haver gravat. He tingut una conversa amb la... No sé si és la mestressa d'aquest restaurant, crec que és la mestressa. I hem parlat en coreà i m'ha fet molta il·lusió perquè fa com anys que no parlava coreà amb ningú i em diu: "Buah, sembles coreana, no sé què, ets molt maca i on vius, ets d'aquí i tal". I jo, com les coses més bàsiques que sí que sé comentar, no sé, m'ha fet molta il·lusió. Jo estic contenta. L'últim plat, kimchi bokkeumbap. Una cosa genial del kimchi bokkeumbap és l'ou. I per ser les culleres coreanes són més guais que les nostres. Molt bé, i ara ho barregem. Hashtag cuina amb l'Anna, hashtag no sé cuinar. Hashtag no sé fer tu. Moltes gràcies per gravar per mi, Mar. De res. Ens han portat una mica de te, no l'hem demanat, però ens l'han portat. I la Mar... Se'l veurà. M'encanta aquest tutorial, ¿Has pedido té? Era No. Llevo, ¿eh? Sí. ¿Te gusta? ¿Quieres probar? Prueba. Prueba yo te Gràcies, gràcies. Bé, no ens han posat el te, Però mira, ara al final sí que és tot un regal de la casa. Molt bé. Ens ho partim. Te l'acabo de... Posa'l. Marc, què ha passat? És que som unes desgràcies. Pensàvem que estava més lluny la parada del bus. I res, és que ni 5 minuts. No, llavors diem, ens donarà temps a 25, perquè estaven aquí parats. I la mare ha fet el favor de quedar-se amb mi, perquè era el meu bus el que es marxava. Sí, el meu arribava. Sí, Però és un amor de persona i s'ha quedat amb mi. estem fent una mica de temps ara, mentre esperem que vingui el bus, i podem admirar la bellesa de la verdor de Barcelona. Per favor. Era Barcelona. Diem adéu a la Mar. Adéu. T'estimo. Tornem a quedar. Sí, adéu. Apa, adéu. Acabo de baixar del bus i la meva professora d'interpretació, la Montse, m'ha enviat un missatge i l'acabo de veure i em diu que vol que m'aprengui com un paràgraf per avui, aquesta tarda. Tinc una memòria terrible, però faré que pugui. M'ho he passat molt bé amb la Mar. Ha estat el primer any de la meva vida que he passat Sant Jordi a Barcelona. Ha estat superguai. I de fet, Sant Jordi és la meva festa preferida de Catalunya. Ja sabeu, pels llibres i les roses perquè són les meves flors preferides, tot i que no m'agrada que me les regalin, la qual cosa és una mica irònica. He arribat a casa i hauríeu d'haver vist la meva reacció, però ma família m'ha regalat un llibre. És molt graciós perquè jo sóc una persona que És random. És molt graciós perquè jo sóc una persona que sempre estic corregint els altres, que també pot arribar a ser una mica molest, no? Sí. Us ensenyo el meu conjunt del personatge... Tio, és que estan sortint els nens de l'escola i estan fent molt soroll. Us ensenyo el conjunt del meu personatge a l'obra i se suposa que sóc una professora bastant jove. Jo no portaria mai aquest conjunt, però bé, el meu personatge sí que ho faria. Tio, mai no puc obrir la porta. Hola! Estic gravant un vlog avui. Estàs gravant un vlog? Sí. Us presento a la Lucía. Ha rebut una rosa avui. Sí, me l'ha regalat la meva millor amiga, que es diu Núria, que és la millor del món i, bueno, hem fet intercanviar roses. M'ha dit, me l'han regalada, no sé què. I jo pensant que era d'un crush o d'algú. No, m'hauria agradat, però no. La meva millor amiga i prou, però ja està. És la millor del món i m'ha fet molta il·lusió. Més val una millor amiga que no pas un home que no val la pena. Exacte, jo ho veig igual. Ja està. Mira que mona. Que sexy, Joana! Bé, us ensenyo una mica la sala, d'acord? Mira, ja està l'entrada. Aquí tenim el parquet, on ballem i fem de tot, bàsicament. Interpretació, dansa. I allà hi ha un miniteatre que no utilitzem gairebé mai, però fa maco. En Raül ve caracteritzat. Hola. Som els únics pringats que han vingut caracteritzats. Sí, em sembla que sí. Està guapo, eh? Està molt guapo. Ui, mira que mosso!
Y a la escucha del grupo pararem en sec, de golpe. A la escucha del grupo arrancarem al mismo tiempo que teníamos. A la escucha del grupo frenaremos hasta parar, a partir de ya. Ok, la escucha no está mal, pero mira el espacio fatal. Gracias a Miquel tenemos un poco de aquel espacio ocupado. Pie derecho en punta hasta tener rampa. Mira davant. Super establece y sube. Y rotación. Cerca. Y abdominales recogidos. Queda. Y así suelta. Dos hombros, dos codos, dos brazos y guap. Guap. Shu. Shu. Gran. Plancha davant, tot preparat, curete dentro, abro a la derecha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, vamos a izquierda, aprieta tu curete hacia las ventanas, 5, 6, 7, vamos en 4, 1, 2, 3, vamos en 4, 1, 2, 3, vamos en 2, 1, pa, 1, al revés, 4, queda la plancha, suelo, la pelvis, rápido, hop, hop, suspende, hop, hop, suspende, total, y suelo, y centro, se mueve, gira, hop, hop, gira, y hop, hop, vuelve, sin tirarlas en la espalda, vuelve, amortigua, el último, queda ahí arriba, empuja, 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 sin la energía en los dedos. Suelta. 1, 2, me quedo, 1, 2, alargo, 1, 2, podemos fijar 4, por ejemplo, es como estáis haciendo más o menos. 4, y entonces 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. Ok? Una ressonància amb una EMA. Val? A partir d'aquesta nota. Començar amb el text sense cantar en diferents velocitats, que això també és molt xulo. Vale. Fora. I llavors... Meme? M. Vale, molt bé. Anem a provar una segona cosa. Després anem ajuntant. 1 i... Ben rodonet, oi? Pianissi? Portami via, oh bella ciao, ciao. E se io muoio da partigiano, oh bella ciao, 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 ciao. Oh bella ciao, ciao, ciao. Ay, Carmela,
d'arribar a casa. Per tant, fins aquí el vlog. Si us heu quedat fins al final, comenteu l'emoji del diamant. Si esteu disposats i disposades a subscriure-us al meu canal, si us plau, doneu-li a la campaneta perquè us notifiqui cada cop que penjo un nou vídeo. No us ho voleu perdre. Adeu!